Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Neu, Ossos Blancs i alguns homes més valents que els altres, de la Mònica Batet, publicat per Editorial Meteora. El fred, la neu i la por són els tres elements bàsics de la nova novel·la de la Mònica Batet. Una novel·la en què l'atmosfera té un pes important i determina, en bona part, les maneres de ser i de fer dels personatges que hi apareixen. L'acció transcorre en un país nòrdic indefinit, governat per una dictadura repressiva que persegueix els intel·lectuals, especialment els escriptors, i que els castiguen a viure en ciutats refugi on han de treballar en fàbriques per sobreviure. Neu, Ossos Blancs i alguns homes més valents que els altres ens parla d'una nena, els pares de la qual es veuen obligats a fugir a París a causa de la repressió del règim governant. A ella, però, la deixen a casa del seu avi patern, amb qui tindrà una relació estranya. Ell l'ensenyarà a escriure a partir d'un mètode propi que li permetrà treballar com ell en l'escriptura de cartes per la gent que no sap escriure. Coneixerem la història d'aquesta nena un cop ella ja és gran. Al llarg de la seva vida el seu objectiu serà retrobar-se amb els seus pares i ho farà fugint, així que pot, de la casa del seu avi. Viatjarà a una de les ciutats del país com a pas previ per arribar a París. La ben petita aprendrà francès, de fet, ja per fer-se entendre quan hi vagi, i per tant aquesta mena d'obsessió serà la que li farà suportable una vida que no li agrada. La Mònica Batet ha escrit una història que recorda a estones la novel·la 1984 de George Orwell. Ens ho recorda per l'ambient, per la sensació d'ofec d'una societat espolida i per l'intent de la protagonista d'escapar del control del poder i fer front a la por. Ho fa amb una prosa fàcil i entenedora que ens va costant de mica en mica els neguits de la protagonista.